El Consell d'Eivissa celebra avui el darrer debat de política general de la legislatura. Les polítiques d'habitatge i també de territori han centrat bona part del discurs del president i les rèpliques de l'oposició. Sani Marina, bon dia. Quines són les conclusions? Bon dia. La primera intervenció ha estat de Vicent Torres, el president del Consell d'Eivissa, qui ha destacat que aquesta és la legislatura del canvi de les persones i de fer una illa més sostenible. Torres ha fet un repàs de tots els progressos de la institució, com ara en matèria d'habitatge, on ha destacat el tancament de la compra d'un solar amb el Ministeri de Defensa per construir habitatges de protecció oficial. Un altre tema destacat ha estat la protecció del territori. Torres ha destacat que és necessari un canvi de model i aturar amb el creixement urbanístic agressiu. La segona intervenció ha estat a càrrec de la seva sòcia de govern de Podem, Viviana de Sanz, que ha assegurat que la intervenció del seu partit ha estat clau per aconseguir els progressos de la institució. Viviana de Sanz també ha destacat els progressos en matèria d'habitatge, com ara les garanties als propietaris amb la nova llei d'habitatge del govern. En matèria de territori ha assegurat que és necessari protegir-lo i acabar amb l'especulació, sobretot en sòl rústic. Durant les rèpliques, el Partit Popular ha criticat la inactivitat de l'equip de govern. Asseguren que en aquests 3 anys de legislatura no han fet res. Mariano Juan ha preguntat on estan els sous per construir habitatges de protecció oficial i també ha criticat la norma territorial cautelar perquè, segons assegura, es va fer sense comptar amb l'oposició. Ara es vol revisar el pla territorial insular i Mariano Juan també ha criticat que creu que es farà sense consens. Quan es gasten vostès 11.000 euros per fer una consulta de la carretera de Santa Eulari, són i només en voten 180 persones, els hi pareix altament representativa i una mesura de participació molt significativa, però quan els hi entren 2.500 al·legacions en contra d'una norma cautelar que apareix, que jo crec que és un bon número, pues no els hi fan ni cas. Protegir el nostre meravellós territori i paisatge front a l'especulació salvatge que estava convertint tot en una enorme urbanització flotant. Ara ja més del 80% del territori està protegit. El model actual i els problemes que provoca és bàsicament fruit de les decisions que es van prendre als anys 80, 90 o principis del 2000 amb el PTI encara vigent. Hi ha moltes coses que no les podem canviar, però encara també som a temps de repensar el futur.